comença l'últim 1 contra 1 de l'ADN Guíxols. Aquesta setmana tenim un 1 contra 1 molt especial, ja que tenim aquí amb nosaltres a l'entrenador, Ivan Quintana. Hola Ivan, gràcies per venir. Ara que ja fa un parell de dies que hem acabat la temporada i podem mirar més frenament, quina valoració en fas a nivell personal i a nivell d'equip? Bé, a nivell personal, content perquè hem acabat fins a l'últim partit amb opcions de poder intentar lluitar per pujar, i això és molt maco. És molt maco intentar fins a l'últim minut, com aquell que estàvem allà mirant d'intentar guanyar el partit. I a nivell de l'equip també, perquè vulguis o no, hi ha hagut un creixement i això és valorable positivament. Recordem que has arribat amb la temporada començada en detriment de Manel Palma. En quin equip et trobes quan arribes, tant a nivell físic, psicològic i tàctic? Bé, sempre que hi ha un canvi és per algun motiu. No és pas culpa només d'una persona, sinó és culpa de diverses circumstàncies, de diversos jugadors, i és un cúmul de tot. Llavors l'únic que intentes és organitzar una mica i millorant-lo el que hi ha, perquè evidentment tampoc és una excusa, però si més no s'intenta millorar. Quins són els primers passos que ha de fer un entrenador quan arriba un equip ja creat i que ha començat a competir i de les exigències d'un club com el Guíxols? Com tot, has de valorar les opcions i les coses bones i les coses dolentes i després posar en una balança i a partir d'allà pensa que es comença un dimarts i el mateix diumenge has de competir, has de prioritzar, has de fer una mini pretemporada, no diríem en una setmana, però si més no has d'estructurar els problemes i anar trampejant. A l'arribar vas instal·lar el 4-3-3 i l'has utilitzat durant la majoria de la temporada. Aquesta elecció ve donada per les característiques dels teus jugadors o tàcticament és com et sents més a gust? Ve determinada una mica per les característiques dels jugadors en general. Vulguis o no, t'has d'aclimatar. El sistema sempre és molt relatiu, perquè parteixes de la posició quan pita l'àrbit i després pot ser un 5-3-2, és una mica en funció del rival. Pot ser un 4-3-3 més ofensiu, més defensiu. L'únic que no hem tingut temps ha sigut de treballar variants i de canviar algun sistema, que en alguns moments puntuals ens hagués vingut força bé. Serà la base tàctica del Guíxols pel 2015-2016? Treballarem amb diverses bases tàctiques, no només amb una, perquè si no, jo que vaig a venir a rivals també milloro l'organització tàctica i intentes una mica tapar les coses bones d'ells, mirem de ser menys previsibles i no treballar només amb un sistema, sinó amb un sistema o dos o tres, però després variants d'ells, que també és el bo dels sistemes. A partir de la victòria al camp de l'Abadesenc, que ens posava líders, l'equip ha perdut la regularitat que portava. Creus que entre tots ho van veure al sac, però encara no està liderat? Indubtablement. Aquella setmana es va juntar l'excel·lent resultat i després una setmana de descans, de vacances. I allà jo suposo que la gent va baixar una mica el nivell d'exigència que fins aquell dia era encomiable, o sigui, era fantàstic perquè era el que arribar fins allà amb opcions i ser primers. Allà jo crec, no és una cosa que el jugador ho faci conscientment, però sí que inconscientment ja te sents, i no, una lliga són 34 jornades. Hem perdut punts amb tots i cada un dels equips que han baixat a tercera catalana. Creus que és una de les claus perquè no s'ha aconseguit l'ascens? Sí, totalment, perquè sempre, marcar gols ho hem fet a cada partit, però mastegar els partits és el que ens ha costat i si més no hem perdut masses punts amb la zona o amb els equips de 10 de la posició desena fins a baix, cosa que els rivals o els que han estat primers i segons no ho han fet. També és mèrit. Podries destacar un moment puntual que creguis que ha estat clau per no aconseguir l'ascens? Doncs a partir del partit de l'Abadesenc, honestament, perquè allà vam aconseguir els 3 punts, vam assolir la primera posició, van haver-hi 15 dies de vacances i a partir d'allà aquells 2 partits següents va ser on ens vam deixar els punts claus, que són els que no direm que poder els haguéssim necessitat i ens haguessin donat
la promoció o l'ascens, però sí que aquesta setmana va ser molt clau. Molt clau. Què li ha faltat al Guíxols en incorporació al disseny del Camprodon? Regularitat, perquè si més no, jo tampoc hi crec amb els 11 titulars, hi crec en plantilles, i si més no la regularitat és el setmana a setmana, les sancions, les baixes que puguis tenir, les lesions, que això t'ha de respectar, i la regularitat és una plantilla, no només 11, ni 10, ni 14. Creus que ha estat un problema que cap jugador tingués experiència prèvia a la categoria? No, tampoc crec que sigui un problema, perquè els bons jugadors i els bons equips el que han de fer és, tot i que vinguin de categories inferiors o superiors, s'han d'avantposar les circumstàncies de la categoria. No és excusa. No és excusa perquè tampoc és que no coneguem els rivals. Molts es coneixen entre ells. Així tampoc ha faltat veterania en alguns moments. Bueno, això de la veterania sempre és una cosa que molts ho valoren i altres no. Jo crec més amb el temperament de la circumstància. Un veterà poder sí que perd el temps, es fa el lesionat, amb algú pot llegir un passe, pot llegir un xut, però bueno, si més no, tampoc crec que hagi faltat el punt de veterania. Aquesta temporada hem tingut el síndrome dels últims minuts. Quina explicació hi trobes? Concentració. Ser competitiu vol dir no només físic, tècnic i tàctic, vol dir també estar concentrat amb les marques defensives, amb les marques ofensives. Un equip competitiu, com ens ha passat, no pot rebre un gol d'una secada de banda, per exemple, és concentració. Anem a fer un petit anàlisi de l'equip per línies. A la porteria, els dos porters que tenim podrien ser titulars de segona catalana. Quins inconvenients i quins avantatges veus en tenir dos porters que podrien ser titulars en un mateix equip? Més avantatges que inconvenients, perquè fins i tot el mateix jugador, el mateix porter ho valora. Jo havia sigut porter i quan veus molt clar que has de jugar o que jugaràs, t'estanques una mica individualment, o sigui, això és un avantatge. A la defensa hem estat dels equips menys golejats del grup, amb dos jugadors acabats de sortir dels juvenils, jugant el més bé en minuts. És un fet excepcional, No hauria. Si més no, el Guíxols sí que no tenim en compte el tema de la cantera. I jo, per exemple, soc un entrenador que havia viscut el futbol base i no se'n creuen ni se'n cauen els anells per haver de comptar amb juvenils o amb gent jove. O sigui, és un avantatge i és poder tenir jugadors per diversos anys. Al mig del camp, creus que ha faltat fons d'armari? No tant fons d'armari, sinó ser una mica més intel·ligent, i amb això no vol dir el jugador en si, sinó intel·ligent grupalment, perquè sí que han sigut partits que al no haver pensat ni posat el tempo, l'hem fet massa físic, i la benzina a vegades s'ha acabat en minuts puntuals, que és el que diem, els partits es guanyen del 70 al 90. I com que no ets tan i tan superior als rivals i no els has guanyat del 0 al 70, doncs després et manca. Però no ha sigut una mica fons d'armari. Una de les bones notícies de la temporada seria l'arribada de Chamizo? Sí, és un jugador que tot i que venia d'una categoria inferior, tenia experiència en una categoria superior com és Primera Catalana, ja el coneixia de feia temps, és un jugador que fins i tot l'últim mes ha estat força imprescindible i fins i tot s'ha trobat molt còmode, que és el que necessita un jugador, trobar-se còmode, que compti per l'entrenador i que els mateixos companys el coneguin, que això també fa. Ell ha vingut més tard que jo, el coneixien menys i, si més no, és un molt bon jugador. A davant l'equip està ple de davanters, però vist des de fora ha estat una de les línies que menys ha brillat. Ha faltat gol? No, hem tingut 57 gols a favor. Tampoc és una qüestió de gol perquè les ocasions s'han fet, s'han creat, però no és una qüestió de gol, sinó és poder una qüestió d'altres coses, però de cada porteria sí que haguéssim necessitat 5-6 ocasions per fer un gol, però s'han quedat cada setmana i només hi ha hagut 2 partits que no hem fet gol. No crec que hagi sigut una cosa de les davanters.
Què t'ha semblat aquesta segona catalana? Competitiva, no tant per la qualitat dels equips, sinó pel fet que tot rival podia puntuar amb tothom, i això la fa difícil, i jo que la coneixia l'any passat, doncs aquest any ha sigut d'una qualitat una mica superior, i aviam, el que fa és que cada setmana hagis de treballar per guanyar el diumenge. No hi ha hagut cap setmana que haguéssim dit el diumenge guanyarem de calle. Mai, o sigui, ha estat molt bé la segona. Creus que la que ve pinta igual o més competitiva que aquesta? Dependrà una mica si el Camprodon aconsegueix l'ascens i dels que hagin pujat. Serà similar aquest any. Serà similar perquè, per exemple, han pujat diversos equips de la marcació del Gironès, però també han baixat, o sigui que molts jugadors que estaven en aquests equips que han baixat s'aniran reubicant amb diversos equips de per allà, o sigui, jo crec que serà igual de competitiva. Durant tota la temporada els jugadors ens han dit que la força d'aquest equip era la unió del grup. Hi ha hagut algun moment que aquesta bona relació a la plantilla no ha estat tan fluida? Crec que no. Cada setmana fins i tot massa bon ambient, i no dic que sigui dolent ni bo, però jo crec que no hi ha hagut cap setmana que haguéssim dit ostres, que hi ha problemes a vestidor. No, això és un avantatge i això és virtut dels jugadors, no meva. Sempre hem sentit a dir que un entrenador exerceix moltes vegades més de psicòleg que d'entrenador. Ha estat en el teu cas aquesta temporada? No, però és el futur. El futur d'un entrenador és ser psicòleg, perquè cosa bona és que des de petits ja treballen forces conceptes tècnics, tàctics, les escoles de futbol estan treballant bé, i després doncs el futur, el que t'has de diferenciar és en guanyar-te el jugador. T'has de guanyar amb el diàleg, amb paraules, amb frases que ells no coneguin, llavors amb això també has d'arribar amb el jugador. Has hagut de fer tocar de peus a terra a la plantilla en algun moment? Sí. Cada setmana que estàvem primers, doncs sí, la meva feina és baixar-los, perquè fins i tot sempre ha sigut un problema. Veure'ns allà primers i sense ningú més allà ha sigut un problema, i havíem d'intentar baixar els peus, però és el futur de qualsevol cosa, de la feina, del futbol, del nivell. Jo també haig de millorar, tothom ha de millorar, llavors ha d'haver-hi algú que te digui, escolta, no fa les coses bé o fa les coses millorables, si més no, doncs cada setmana. Com valores l'acord que ha signat recentment el Guixos, l'escola de Sant Feliu de futbol i el Vilartans? Molt bé, molt valorable, perquè si més no, doncs els juvenils que puguin acabar o el segon equip que tinguin l'opció de poder entrenar amb nosaltres o de fotre'ns un cop de mà, molt valorable, i si més no, doncs, ostres, que tinguin en compte que poden comptar amb el Guixos. Quins beneficis en podem treure? Doncs jugadors que abans no creien que podien arribar allà i que ho veien molt difícil arribar al Guixos, doncs que tinguin, si més no, com una opció, com una sortida, un jugador destacable o un entrenament, doncs són coses que, si més no, encara que arribi un o dos, doncs és una cosa a tenir en compte. Tenim diversos jugadors que surten del futbol base i és millorar, és molt bo per la institució. Anem a parlar del Guixos del futur. La plantilla d'aquest any serà la base a partir de la qual construirem l'equip de l'any que ve, o creus que falta una sacsejada? No haig de canviar, o sigui, la meva feina, tant la que ha sigut durant l'any com la que ha de ser el futur, és del bo que hi ha, mantenir-ho i millorar el que és millorable. Llavors, jo tampoc crec en els canvis sacsejats, perquè això és contraproduent per nosaltres. Has de començar encara de zero. Només s'ha d'intentar millorar el que creguem que s'ha de millorar. Com vols l'equip l'any que ve? Doncs semblarà el bo que hem tingut i mantenir la competitivitat. I si més no, doncs mirar de tenir més futbol, que això doncs, en algunes circumstàncies dels partits doncs, ens ha fet que sigui contraproduent per nosaltres i que havíem perdut punts que no haurien.
n'hi ha de jugar una mica més a futbol i fer més mal als rivals, que a la fi és el que el gol mana. Moltes gràcies pel teu temps i fins Vosaltres.